Anem a explicar més o menys com es fa les monedes de Pasqua, un postre molt típic valencià. Els ingredients que tenim: oli d'oliva, ous, sucre, llima a ratllar, farina de gran força de molta qualitat, massa mare i una miqueta de llevadura. Tot això mesclat, bastat en coneixement i molta gràcia, es aconsegueix fer una massa d'així. I ara anem a explicar més o menys com es fa una moneta en l'ou. Fem el forat enmig, l'obrim, posem l'ou, estirem 2 tiretes, posem així una similar d'així, l'agarrem i l'acabem d'enrotllar. Això és típic com si fos una cistella en l'ou. Correcte? Vale? Per a coure les posa confitets i sucre, ja està. I jo recomano que vingueu així a Ròtova a comprar a Forpaco lo que vulgueu, aquestes monetes, cocodrilos, mones grans, mones menudes, rollos de cabello, de crema, reganyades en ametla, panses, de lo que vulgueu. Estos días de tot. Vingueu a Ròtova a comprar.